I aquestes imatges que veieu en aquest videoblog són imatges de la Seu d'Urgell, capital de l'Alt Urgell, ciutat important del Pirineu. Molt important. Molt important. Aquí tenim l'alcalde, l'Albert Batalla, a més cap de llista de Convergència i Unió per totes les terres de Lleida i del Pirineu per les properes eleccions al Parlament de Catalunya. Aquí teniu la catedral, aquesta magnífica catedral de la Seu d'Urgell. Ara hem sortit de la missa a través de la qual s'ha celebrat que el bisbe Vives de la Seu d'Urgell se l'ha fet arquebisbe, i a més copríncep d'Andorra, que és el títol que ell porta també. I una mica la filosofia d'aquests actes que fem, com aquestes imatges que heu vist a la plaça, doncs és la filosofia d'intentar arribar a tots els racons de Catalunya, perquè una cosa és que s'expliquin els nostres projectes per la televisió, per la ràdio o pels diaris, que també s'ha de fer. Però, a més d'això, nosaltres ho hem d'explicar en directe a la gent. I això és el que hem fet avui a la Seu, el que fem contínuament, i ho vam fer al Pallars Sobirà, al Pallars Jussà. Tota la gent de Convergència i Unió el que hem de fer és anar a explicar un a un, persona a persona, racó a racó del país, ciutat a ciutat, poble a poble, en què ha de consistir el canvi a Catalunya. Ho hem de fer d'una manera positiva, sense ficar-nos amb els adversaris, explicant els nostres projectes, i d'aquesta manera jo estic segur que nosaltres podrem portar aquest canvi que a les terres de Lleida i del Pirineu l'encapçalarà aquest home jove, molt jove. Quants anys tens, tu? 32. 32, tremendament jove, però hi ha molta experiència per altra banda, alcalde de la Seu d'Urgell, diputat del Parlament, cap de llista nostra, i jo espero que també aquí en aquestes terres tinguem un bon resultat. Farem un esforç gran, tu ho saps, i a més t'agraeixo molt que hagis volgut passar aquests dies al Pirineu, no només per explicar, sinó que, vaja, tu deies abans, la televisió, les noves tecnologies et permeten explicar coses, però el més important és escoltar. Escoltar molt. I escoltar durant tots aquests dies el que ens demana la gent, aquesta expectativa de canvi, aquesta expectativa de futur, crec que és el que finalment ens dona no només els arguments, sinó la benzina per poder continuar treballant intensament pel país. Sí, senyor. I esperar i contribuir tant com puguem des del Pirineu i des de les comarques de Lleida a fer el que creiem que necessita aquest país, que és tenir un nou president, tu com a president, i el més important de tot, un canvi polític que faci orientar el país cap a un nou rumb d'il·lusió, un rumb d'èxit, un rumb d'esperança de futur.